Shalom. En el present observem un comportament que sembla esculpit amb lletres perennes com una llei natural. És que el fort persegueix el dèbil, el peix gran es menja el peix petit. Això ho observem al nostre Perashà, en Perashat Noach, en què hi havia corrupció i hi havia robatori amb violència, que evidentment les víctimes més fàcilment que podíem trobar eren els dèbils, eren els petits. Això s'observa també passat el diluvi, immediatament després del diluvi, al cap de poc, apareix Nimrod, l'emperador Nimrod, que també es dedica a aplicar lleis draconianes sobre la població. Moltes vegades acceptades amb resignació per part del dèbil, per part del petit. I això ens ha arribat al present, en què podem observar invariablement com el peix gran es menja el peix petit. Quin és el comportament que hem de tenir nosaltres davant d'aquesta situació abusiva? Observem, per exemple, que els gossos petits, enfront dels gossos grans, són els més lladradors, són els que mostren més caràcter. Doncs nosaltres, els humans, també hem de demostrar una superior fermesa de caràcter quan ens veiem perseguits. Hem de demostrar una constància, hem de demostrar una resiliència, hem de demostrar que no ens deixem perseguir pel poderós i pel fort i pel gran. Això és una actitud provisional que haurem de mantenir amb fermesa fins a arribar a l'era en què tot es desgranarà i tot es desenvoluparà i tot es arribarà al desenllaç correcte, que serà l'era messiànica, en què el llop conviurà amb l'anyell i en què el gran i el petit mostraran una cooperació sincera i autèntica en lloc d'una competició com la present, en la que, com hem dit, provisionalment, el dèbil i el petit ens hem de defensar i hem de mostrar un caràcter suficient com per mantenir-nos en existència fins a arribar a aquesta era anhelada, l'era messiànica. Shalom.